Clicats. La ferramenta. Quina ferramenta em portes avui? Un doncs... Sony Xperia Z5 compact. Sí, a veure, uh, el pot petit i la bona confitura seria el lema d'avui, i està relacionat amb el que t'han portat a tu els Reis, que és aquest telèfon que tens a la mà, eh? que tu el podies triar, el podies demanar als Reis amb dues mides, que és preu per preu sabates grosses. No, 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 és perquè jo treballo moltes hores amb la màquina aquesta, sí. i aleshores responc mails, i escric coses, i com més gran és la màquina i millor veig les imatges i quan em baixo imatges de televisió yeah. sí, l'utilitzo de pantalla. Sí, és el meu substitut el, de l'iPad. El problema que tenim els que volem preferir telèfons més petits i eh, avui he portat un iPhone 5 sí. per, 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 perquè, una mica per posar en context què és el que volem dir quan el telèfon petit. Quan va sortir l'iPhone 5, que té pantalla de 4 polzades, sí. deien que era gros. Uh, i ara que el compares, ja no amb el, amb, el, amb, el, amb el que he portat jo, sinó amb el teu, i allò és una cosa... Vull dir, sí. sembla min, minúscul, no? Sí. Uh -huh. Les dues úniques marques que estan conservant encara uh, telèfons de mida menys gran, perquè a mi quatre polsades i mig ja em sembla gran, uh, són Apple, i Sony. I el que he portat avui és aquest Sony Xperia Z5 Compact, que val 600 euros, mm. encara eh, que el pots trobar per menys de 500. No, però, si no, no, no però no és només la poma, és la ma... tots els altres telèfons eh, no duren res. I aquest dura un dia i mig, a mi m'ho durat un dia i mig amb un ús, eh, diguéssim, normal, no intensiu, cosa que està bé. El venen amb quatre colors, té una càmera de fotos que està molt bé, ja us dic, 23 megapíxels, i jo crec que és millor càmera de vídeo que de fotos, fins i tot grava sí. amb, amb resolució 4K el qual vol dir que si tens un televisor d'aquests ultra alta de definició, doncs ja tens alguna cosa per veure-hi, perquè el problema és que no hi ha gairebé res per veure amb, amb 4K, i amb un estabilitzador òptic molt xulo, vull dir que si tu fas fotos quan vas corrent o quan vas, fas vídeos quan vas corrent o vas en bicicleta, doncs queden bastant estabilitzats. És quadradot, eh, per això. Sí, això és el que em pensava que em diria, estava segura, segura que m'ho diries. És Però... molt poc arrodonit, a mi m'agraden les formes més rodonetes. Ja, ja, ja. Però, aviam, la... a part de tot això que et dic, té la majoria de les coses que jo crec que ara cal demanar-li un telèfon si te'l te compres de nou i que costa trobar-les agrupades amb sí. El mateix aparell. Per exemple, té memòria agrupada amb ampliable amb targeta, cosa sí. que el teu telèfon, per exemple, no pots fer. Ah, vale. Té una cosa que el seu telèfon sí que té, que és el lector dactilar. Eh? Aquest, sí. En aquest cas, la porta integrada, al lector dactilar la porta integrada al botó d'encesa, que està molt bé. No, espero que no se t'obri perquè se suposa que només l'haig de desbloquejar. No s'obre, no s'obre. És. és impermeable, el pots submergir. Que això, aviam, això no és, no t'agrada molt perquè no és... tu et dutxes amb els telèfons. No és, hagi, és, una, no és... és, un costum no... que té Albert dutxar-se amb el telèfon. No és que t'hagis d'anar a nedar, però com a mínim si et cau una ampolla la gaigua un cafè a sobre, doncs no es fa malbé, no? Té un botonet per disparar, o sigui, realment és tan càmera que porta un botonet per disparar la, per fer fotos, sí. eh que això està bé. La bateria es carrega ràpid, té ràdio FM, important mm. i té bàsic, bàsic és és fonamental. Jo a mi m'agradaria saber què és el que pensen els oients, què és el que consideren imprescindible en un amb un telèfon mòbil ara quan se'l compren, més enllà de les prestacions, de que sigui més ràpid, que tingui una pantalla més grossa. Jo ja tens de dir que si m'agradessin els mòbils tàctils, eh, uh, i m'agradessin els Android, probablement en compraria aquest. Molt bé. Doncs escolta, eh, uh, queda clar, de moment per això, i la meva teoria és que els hem d'amortitzar mur... tot el que puguem. Fins que s'espatllin. Fins que s'espatllin, que ja no diguin, que diguin prou, quan diguin prou els canviem.